altre de actes de solidaritat contra les opressions. No sol una tarda, sinó una setmana. Sabeu que la setmana passada també hi va haver a Tarragona l'acte en suport als encausats pel cas Berta. Durant tota la setmana també es van fer des de tot el territori actes en suport a totes les encausades de la universitat, pel cas de la Universitat de l'Ara. Però des que hi va haver a Barcelona va bé. I avui també el fem aquí perquè, clar, no pot ser d'altra manera donar suport a una protesta que defensava l'escola pública, una protesta feta des de la universitat i una protesta que demana, com sabeu, perquè jo suposo que he llegit més o menys sobre aquest cas, entre 11 i 14 anys de presó i al voltant de 400.000 euros de multa. Podríem dir que és desproporcionada, però tampoc és la paraula, perquè cap proporció ens estaria bé. O sigui, qualsevol reivindicació per defensar l'escola pública, per defensar la universitat accessible a totes, doncs seria una reivindicació digna i no hi hauria cap pena que fos proporcional. Aleshores, però també ens sorprèn per què això, no? 200 persones, 200 estudiants, hi ha hagut múltiples manifestacions, múltiples accions de suport, fins i tot molt més, que han anat molt més enllà que aquesta, i dius per què passa això, per què aquesta criminalització. Doncs avui l'Armengol i la Cèlia, que els dos són encausats, l'Armengol és professor de la universitat i a més és secretari general de la CGT de Catalunya. La Cèlia en aquests moments era estudiant a la Universitat Autònoma. Doncs la Cèlia va participar en les protestes, com moltes altres persones, i l'Armengol doncs, hi va donar suport. Formen part d'aquestes 27 persones encausades. I ens explicaran aquest rerefons, per què aquesta petició del fiscal astronòmica, què s'hi amaga darrere i quins són realment els interessos que hi ha, que es defensen al demanar aquesta petició. I a més, aquesta repressió representa la criminalització del moviment estudiantil i del moviment sindical. Per tant, és una cosa que hem de reflexionar i contextualitzar en aquests moments que ja veiem que anem de manifestació de suport en suport en temes repressius, però qual cosa, dic que tant el feixisme està a la defensa del capital i haurem d'estar constantment amb actes de suport i fins i tot anar més enllà perquè ells ho tenen molt clar el que anem a defensar. Nosaltres el que hem de fer és que aturar-ho. Aleshores, amb en Mòlia Sàlia, Bé, jo explicaré una miqueta com va anar la història que ha portat al que ens demanessin aquestes penes que deia la Marta. A l'abril del 2013, arrel d'una vaga estudiantil, més de 200 persones estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona van tancar-se al rectorat de la universitat. Vam estar allà durant un mes i la història demanava que s'aprovessin o que es duguessin a terme unes mocions que havien estat anteriorment aprovades al claustre. Mocions tan simples com que es permetés una franja horària en la qual no es fessin classes a la universitat perquè els estudiants poguessin reunir-nos pel que fos, que es treballés per dur a terme aquesta teua perquè els estudiants de Barcelona no haguessin sortit tan supercar pujar i baixar de la universitat, que l'equip de govern es posicionés en contra de la pujada de taxes, etcètera. Hi havia moltíssimes mocions que s'havien aprovat, més de 100, em sembla, reclamàvem que ens menjessin unes 20, per tant, no era cap feinada de l'altre món. Amb tot això, durant tot aquest mes, nosaltres vam rebre el suport de la comunitat universitària, ja sigui des de professors que pujaven a fer classes, des de bars que ens proporcionaven menjar, des de els mateixos treballadors del rectorat al principi ens portaven a esmorzar. Llavors, amb tot això arribem que al cap d'un any ens arriba una denúncia a 27 persones, en les quals ens demanen més de 300 anys de presó, que com ha dit la Marta són entre 11 i 14 per persona, gairebé 400.000 euros i un ordre d'allunyament de l'autònoma. L'ordre d'allunyament de l'autònoma que a mi no em suposa cap gran problema, però l'Hermen, que és profe de l'autònoma, li suposa perdre el seu lloc de feina. Llavors, amb aquest equip de govern, tot aquest mes no va voler reunir-se amb nosaltres en cap moment, va tampoc ignorar la nostra presència, però no va posar cap suport o cap intenció de solucionar el problema. Un equip de govern que només havia estat
votat pel 21% de persones que havien votat a les eleccions anteriors. El que passa com que havien votat catedràtics, etc., havien sortit aquesta gent, però no eren la que volien ni els estudiants ni la majoria de treballadors. Llavors, nosaltres el que denunciem és que l'entrada d'aquestes 27 persones són majoritàriament persones que participen o al CPC o a les assemblees de facultat o a l'Assemblea Llibertària o a altres sindicats com podrien ser el CGT o el CAU. Per tant, veiem que hi ha d'alguna manera una persecució política en agafar aquestes 27 persones de les 200 i tantes que hi havia. I bé, més o menys, tot explicat, crec. Bueno, jo aquí veig alguna cara que potser no vam conèixer, però vam compartir ocupació de rectorat per allò del 93 i la vida va continuar. De fet, en aquella època, el rector d'aquella època va cridar els Mossos d'Esquadra, era l'inici dels Mossos d'Esquadra i al cap d'un mes ja no era rector. No? Des de llavors fins ara ha plogut molt. No? Jo crec que hi ha plogut tant que curiosament, doncs, jo de vegades ficava, no?, quan vam saber que se'ns acusava, bueno, que apareixíem com a investigats, això que diuen, llavors encara érem imputats, eh? Però que apareixíem com a imputats o apareixíem el seu nom en el sumari, etc., els advocats, i concretament la meva advocada, deia: no t'amonis, no us acusaran per això, no us arribaran a imputar, no formularan acusació contra vosaltres. I jo li deia: per què? Doncs a veure, perquè el teu nom apareix junt amb quatre persones més que vull fer una roda de premsa. O el nom de l'altra persona apareix perquè doncs, era la negociadora amb el rectorat durant una ocupació, que a més va ser una ocupació en què sempre hi ha una ocupació, sempre és fàcil que hi hagi una mica de desperfecte, sobretot si hi ha uns guardes de seguretat allà i entre molta gent i tal, no? Però que havia tingut en relació a altres ocupacions molts pocs desperfectes. Sí, alguna pintada, però clar, si l'ocupació dura un mes i hi ha protestes, en una època de mobilització és normal que hi hagi pintades a les parets. N'hi ha hagut sempre a les universitats, la gent que hi heu anat segur que recordeu que sempre ha tingut les parets pintades, no? I bé, és que no. O a tal altra persona perquè era portaveu en un altre moment de la negociació. No s'explica, no hi haurà, tranquils, que no hi haurà, no tiraran davant la imputació. Jo me recordo que li vaig dir, normalment m'equivoco, jo era dels que deia que el Barça amb el Guardiola no es menjaria el Rosco, per tant. Però en aquest cas resulta que la vaig clavar. I vaig dir: Mireia, ens imputarà. Jo pots tenir ben clar que ens imputarà. I ella em deia: per què? I li vaig dir: doncs bàsicament perquè ara mateix la universitat, i segurament no, és una cosa que passa a tot arreu, la universitat és un terreny, no m'agrada dir de guerra perquè sembla que figuritzem un conflicte bèl·lic, però és un terreny de conflicte. És un conflicte dur. I clar, quan tu expliques això, la gent es queda com al·lucinant, no? I suposo que al·lucinem una mica perquè jo que recordo quan vaig entrar a la universitat, per mi la universitat era una altra història, no? La transició, final d'anys 90, l'època aquella gris, encara no havien sortit els ocupes que van normalitzar-ho tot una mica, però ja hi havia la dissolució. Però en aquell gris de la transició, les universitats semblaven un lloc on es parlava d'anarquisme, es parlava de comunisme, hi havia un munt de gent jove, hi havia gent que havia lluitat contra el franquisme i ens parlava de moviment obrer, de classe obrera, etc. I al·lucinàvem una mica per un tubo. Clar, el que no sortia en els mitjans, anaves allà, no?, a l'època aquella del Felipe González i del Pujol, i anaves allà i es parlava d'altres coses, fins i tot algú parlava que si la revolució del 36 o l'ecologia social, etc. No? I teníem encara la idea aquella, si voleu, una mica, jo crec que bastant passada moda, identificada, del Daniel Rojo, la Sorbona a París i tal, no? I era una mica el batibull aquell. La universitat era com un espai de llibertat. Era un espai on es podien parlar coses que semblava que, òbviament, en determinats barris no es parlava massa, havia la transició havia passat i havia esbandat tota aquella autoorganització dels anys 70, i en el món del treball també sabem que no se'n parlava massa. No? I era com aire fresc. I aquesta és la imatge que jo crec que molts de nosaltres encara tenim algun dia de les universitats. No? I de vegades, molt sovint la realitat desmunta les imatges, no? I les imatges s'esvaeixen i
el cop de pedra o de la paret amb la que un xoca, doncs et fa adonar-te que la realitat no és així. I què vull dir que la realitat no és així? Doncs jo crec que en el conflicte que hi ha hagut sempre i que es veu com a una peu, no?, entre rics i pobres o entre classes, una batalla ha sigut important, ha sigut l'educació. Els nostres, el meu avi, per exemple, que se'n va anar a treballar 7 o 8 anys al tèxtil de Terrassa, també s'intentava formar l'Ateneu, no? La classe obrera catalana i de molts llocs del món, doncs aquella època en què encara es pensaven, no?, que farien la revolució i que la veurien, doncs una de les eines per fer aquesta revolució era construir espais de contrapoder cultural, intel·lectual, científic, com li voleu dir, i es defensava allò que la revolució també es faria a través de la cultura, no? I bé, una prova és que defensàvem escoles, no?, l'Escola Nova Poble Lliure, que en qualsevol moment que hi ha hagut governs progressistes o situacions més o menys revolucionàries s'ha apostat i hi ha hagut inversió en reformular les polítiques educatives, etc. I fruit que encara que no vam guanyar la batalla de la lluita de classes al llarg del segle XX, sí que és cert que en l'última part del segle XX havíem recollit alguns fruits d'aquest procés, és que les universitats s'havien, entre cometes, jo no crec en la democràcia, com a mínim en la democràcia parlamentària, però s'havien democratitzat, no? I això ho podem veure en la nostra família mateix. Jo crec que les noies joves que esteu aquí, si no heu anat a la universitat, és heu tingut en algun moment la possibilitat d'anar-hi, o com a mínim ho heu vist com una cosa propera, o teniu l'expectativa d'anar-hi, no? Però segurament, si tota la gent que estem aquí pensem en els nostres avantpassats d'allà el 1920 o 1930, i sobretot pensem en avantpassats dones, segurament no hi hagi ningú d'aquesta sala que tingui una àvia o besàvia que visqués el 1920 que hagués anat a la universitat, no? I per tant, en la carn de la nostra família, més enllà de dogmes, de teories i tal, en la nostra història privada, familiar, veiem com alguna cosa ha canviat, com la nostra família el 1920, la universitat, potser ni sabia el que era, o com a molt, si algun dia baixava a Barcelona, la veia de fora, i ara doncs és una cosa més o menys quotidiana en els nostres entorns. Ja sabem que les classes, no sé, la gent de Rubí, dels barris de Rubí, de Barberà, de Badia, del Vallès, no va a la Universitat Autònoma amb la mateixa proporció que la gent del centre de Sabadell i Terrassa o de Barcelona, ja ho sabem. Però, malgrat això, doncs, a finals dels anys 90, a principis del segle XXI, és el moment en què la gent de classes populars ha anat amb major quantitat del llarg de la història a la universitat i a l'accés a l'educació superior. I això ho hem vist. I davant d'això hi ha tot un projecte polític que probablement es va dissenyar fa bastants anys, a l'època de la Thatcher, etc., no? En el moment en què el capitalisme se sent fort per començar a prescindir algunes coses d'aquest pacte social de la socialdemocràcia, doncs per prescindir l'accés a l'educació. I això ho veiem. I ho veiem com? I doncs ho hem anat veient amb les reformes de plans d'estudi que han fet cada vegada més difícil estudiar i treballar. Jo crec que aquí hi haurà gent que encara quan va estudiar hi havia el nocturn del dilluns, i ara això ja és història. És història. O, per exemple, un exemple, no? En els últims anys, en els últims 5 anys, el preu de les taxes universitàries al Principat de Catalunya ha pujat, jo l'altre dia vaig dir a baix, un 100%, però mirant-ho bé, un 128% en 5 anys. De tal manera que ara, per exemple, hi ha qui diu, fem que les universitats catalanes tinguin el nivell de preus a Alemanya, que és bastant inferior al que tenim aquí. Són les universitats més cares de la Unió Europea, de la part occidental de la Unió Europea, les universitats més cares, no? I evidentment sabem perfectament que no som Catalunya, els països catalans o l'estat espanyol, no som la zona on el salari ja és més alt i la renta per càpita és més alta, ni de lluny. Per l'altra banda, per tant, d'alguna manera, al llarg d'aquests anys, una batalla a la universitat ha sigut una batalla d'ordre polític, que ha sigut qui té accés, qui ha de tenir accés a l'educació i a l'educació superior.
La importància d'aquesta batalla, per exemple, la Sant Veient també ho es va veure en el seu moment en el Pla Bologna, quan les antigues llicenciatures es va dir ara hi ha una part que farem un grau, que és la part pública, i una altra, la part de dalt, del final de la llicenciatura, és el que ara ningú ha màster. I això ja no tot és públic. De fet, la majoria ja no és públic, abans de que no més. Amb això què s'ha aconseguit? Doncs continuar aquest procés de restringir l'accés de determinada gent a la universitat. Jo això ho veig com a professor quan, a primer, obtenir un 50% dels alumnes que venen de barris del Vallès i el màster probablement tinc un 3%. I el doctorat, jo diria que fa anys que no n'hi ha cap. I això és bo, jo ho veig. I jo sé, quan veig un estudiant de primer, si acabarà o no acabarà el grau. Només veient com ve. Per tant, hi ha una batalla política, que és la batalla que hem tingut sempre. La classe treballadora contra el poder, contra el capital, que és la batalla per la cultura i l'educació. I avui dia aquesta batalla a la universitat és soterrada, com la majoria de les batalles actuals, però és existent i és important. I hem participat, prenent partit en contra nostra, els diferents governs de torn del Principat de Catalunya, els diferents governs de torn de l'Estat espanyol i les principals directives de la Unió Europea i de l'OCDE. És una batalla planificada que es va, no?, per als estudiants d'aquí a poder parlar de l'agenda universitària 2015, a l'època aquesta, això s'havia cremat en trobades tots a la Unió Europea. Però què més està passant avui dia a la universitat? Hi ha una batalla pel negoci. I aquesta batalla és importantíssima. Jo crec que la majoria de nosaltres, i aquí Reus és un bon exemple, no?, del negoci que s'ha fet amb la sanitat, amb les externalitzacions, privatitzacions de la sanitat, ho sabeu millor que jo, que us haig de venir a explicar. Jo diria que quan va començar la crisi econòmica el 2000, bé, la crisi econòmica, això que anem en crisi econòmica el 2008, hi va haver una sèrie de gent que sabia perfectament, no?, sabia perfectament on hi podia haver-hi volum de negoci i on es podien reconvertir determinades activitats. Hem vist sistemàticament com les constructores s'han reconvertit a la neteja de les ciutats i viles del nostre país. De tal manera que la immensa majoria de companyies de neteja ara depenen de Sacyr Vallehermoso o del Fondo de Construcciones y Contratas. I això ho veiem en els camions cada dia. Però també sabíem perfectament que destruint la sanitat pública hi hauria un increment de la inversió privada nostra, dels treballadors i treballadores, en assegurances i en sanitat privada. I això ho hem vist. Quants de nosaltres no anem al dentista pagant? Quanta gent coneixem nosaltres que davant d'una situació d'urgència mèdica, si no entrava per segur, si no entrava per la sanitat pública o tenia una llista d'espera de 2 anys, pagàvem el que fos per anar a la sanitat privada. I als Estats Units ho veiem constantment a les pel·lícules on alguna de les assegurances mèdiques és una constant, on hi ha exemples de gent que s'hipoteca per poder pagar una necessitat d'atenció mèdica familiar. No? Per tant, jo crec que quan Boi Ruiz i aquests de Convergència, que ara estan al govern de Junts pel Sí, doncs van dissenyar tot el que van dissenyar fa 4 o 5 anys, ho tenien molt clar, cap on volien anar, a fomentar un trasbats de diners de les classes populars a l'empresa privada via la destrucció de la sanitat pública. I ho van fer. I ho van tirar endavant, metòdicament. Amb l'educació passa una mica el mateix. Passa exactament el mateix. L'únic que probablement no estan vistos, però veu grans quantitats de volum de negoci. Per exemple, quan el 2008-2009 es va disparar l'atur, i la gent jove veu arribar a taxes d'atur del 50% que no s'havien vist mai. Els preus de les taxes universitàries van començar a pujar, de les públiques, ja no parlo de les privades. I què vam veure a les universitats? Vam veure com sistemàticament augmentaven el número d'estudiants que venien principalment de barris treballadors. I per què? Doncs perquè en el moment que el xaval acabava a l'institut, o no, el xaval o la xavala acabava a l'institut, i no hi havia expectativa de trobar feina ràpida a fora, les famílies s'esforçaven per tancar la guardiola i intentar que el noi o la noia anés a la universitat, perquè la majoria de la població, sobretot de classe treballadora, tenim la creença i l'expectativa
de que l'educació és una eina de promoció també personal. I de que una persona que pugui estudiar alguna cosa no ha de ser treballant a l'obra com havia fet el pare i l'avi i el besavi. I d'alguna manera això en els barris obrers es va vendre un esforç per intentar enviar els fills i les filles a les universitats. I clar, aquí començava la gran estafa. Què oferien les universitats? Uns estudis cada cop més cars, dels quals tothom sabien que una bona part d'aquesta gent no acabaria perquè no podia seguir el ritme. Segona, uns estudis on la part pública només era la primera part, perquè realment, per exemple, aquí hi ha, no sé si d'institut, però professors que van accedir a l'institut o a fer classes d'institut amb el títol de llicenciat o de llicenciada. No? Algun dia, o bibliotecaris amb el títol de llicenciat o llicenciada i tants altres oficis, no? Algun dia s'ha de fer un màster per fer això. S'ha de fer un màster i els màsters ja d'entrada són més grans, però encara més. Les universitats públiques catalanes ofereixen a data d'avui uns 300, no, jo diria que públics, no sé. En total ofereixen una quantitat concreta de màster, 300, per exemple, al cas, dels quals el 56% són màsters privats. Què vol dir això? I un diu, ah, però fa la Universitat Rovira i Virgili o la Universitat de Barcelona. Jo veig, vaig allà i em matriculo en aquesta universitat. Si tu tens un màster privat ja, dos tipus de màsters. Aquell que jo, com a professor o professora, forma part de la meva activitat docent. Dins, no? Jo soc un treballador precari, però treballador del sector públic. La meva jornada laboral té la part de docència que jo faig en el grau i la part de docència que faig en el màster públic. I d'aquí ve un salari. A banda, jo podria dir, jo, si fos un catedràtic, un d'aquests professors que cobren 5.000 euros al mes per fer la mateixa feina que un professor precari que em cobra 400 o 500, jo podria dir, bueno, jo sóc un tio aquí famós, cobro un pastó, surto de tant en tant alguna tertúlia de la ràdio, escric al periòdic, surto a la tele, i tinc una sèrie d'amics de Massachusetts, de la Pompeu Fabra, aquí i allà, i decideixo muntar un màster. La universitat em dirà, home, benvingut, tio, tu ets un emprenedor. Emprenedor a nivell no tant de la Nancy Ortega l'altre dia, no? Aquest exemplar modèlic que s'esclavitza en els exilis a Turquia, però bé, ets un emprenedor. Vine, vine, la universitat, volem pasta. Montes un pla de negoci. El pla de negoci és, aquest màster tindrà 40 alumnes, cada alumne pagarà 8.000, 12.000, 18.000, 24.000 euros per fer un màster de 60 crèdits, l'equivalent a un curs universitari normal i corrent d'un any. I bé, doncs, si li paguen 20.000 per 40 alumnes, són 800.000 euros de cash, quin més surt, no? L'autònoma o qualsevol universitat es queda un 15% de la seva butxaca, un concepte d'ús d'instal·lació, etc. I la resta, home, per què ho dedico? Doncs, cobraré, faig classes, amb on cobrarà, fa classes i convido a 7, 8, 9, 10 professors, els quals cada un d'ells doncs, pot cobrar 120, 150, 200, 400 euros a l'hora de classe i una quantitat més o menys similar per cada hora de tutoria. No? Clar, això molt molt més. Les universitats s'han dedicat a fer això sistemàticament. No les universitats, la gent d'alt nivell dins de les universitats, la mateixa gent que ara mateix ens pot estar argumentant que l'activitat que el fons de pensions està a punt de desaparèixer i que per tant cal privatitzar les pensions i obrir sistemes de pensions privats. La mateixa gent que va estar argumentant la política d'austeritat no fa tants anys, no? Era el de la corbata, no? Ho deia, el que serà el ministre d'Economia quan siguin independents o si no, si manen els que manen ara. Etcètera, etcètera. I, clar, això és molts diners. I encara més. Qui pagarà 1.000 euros per fer un màster de tots? Poca gent. O la gent que té molt clar de quina classe social ve, o aquella gent que valori, que li interessa molt fer allò perquè té unes expectatives de feina o el que sigui, i que tingui la capacitat d'accedir a una meravellosa línia de crèdit del programa Universia del Banco Santander o de programes equivalents de la Caixa. Molt sovint, per exemple, en molts màsters d'Economia
de business school, no? Això que està tan de moda ara, de management de no sé què, de la, per exemple, un dels màsters que hi havia era la Mango Fashion Studies de no sé què, patrocinat per la Mango i la Caixa. Clar, què fan aquestes grans companyies? Primer, algunes posen alguns dels seus directius fent classes en els màsters. D'alguna manera, què fan amb això? Li donen un pedigrí a l'empresa i li netegen la imatge. Per altra banda, l'empresa pot traslladar a un espai universitat pública la formació de quadres que li poden necessitar. I per altra banda, entitats bancàries que poden situar també els directius fent-se en això, tenen línies de crèdit de negoci. Jo m'ho diré, home, tampoc és tant aquest negoci. Bé, són línies de negoci, els crèdits universitaris normalment tenen taxes d'interès que siguen entre el 7 i el 9%. El 7 i el 9%, Quan sabem que l'Euribor està al 0,5%. Per tant, calculeu el marge de benefici, a més són crèdits a retorn de curta durada. Perquè us fem una idea, en un país on això s'ha molt avançat, que és als Estats Units, quan hi va haver la crisi del 2008, hi va haver bancs que van fer fallida perquè graduats universitaris que no van trobar feina no van poder pagar els crèdits a la universitat. Doncs en aquí estem anant. I en aquest sistema hi participa. Hi participa l'antic rector o els rectors universitaris que es van negar a negociar amb la gent que tiràvem endavant protestes perquè respectés una cosa tan bàsica com la democràcia institucional universitària. I així va anar. I això és el que d'alguna manera va explicar el que ens va passar. Per detenir una mica el que us he explicat a la sèrie, doncs heu d'entendre que mentre això se va, per exemple, la magnitud d'aquesta de negoci que us estic dient és tan gran que la meva universitat deu tenir aproximadament uns 5.000 professors, dels quals 2.000 són funcionaris. Són professorat estable de Ibella. Hi ha molt bona gent a tot arreu, però aquests 2.000 funcionaris, el 30% tenen cobraments estables vinculats a docència en xanxullos privats. Clar, a més, si jo sóc un supercatedràtic, cobraments dins de la pròpia universitat. Si jo convido a un de la Pompeu Fabra, el de la Pompeu Fabra, després em convidarà a mi. Quan jo vaig a la Pompeu Fabra em paga una altra entitat. Vull dir, cobraments només dins de la universitat on treballa. Perquè és una idea, d'aquests cobraments estables n'hi ha més de 100 que cobrant més de 75.000 euros a l'any tenen complements salarials que van més enllà dels 50.000 euros per sobre aquesta xifra, derivats de l'actuació en màsters privats. I aquests màsters privats sempre es fan en vinculació amb una expectativa de negocis privats, molt sovint empreses, no? Línies en què hi ha aquests màsters, escoles de negoci, odontologia, medicina, computació, transgènics, etc. De vegades en ciències socials també, etc. Doncs com us deia, en aquest context hi va haver tota una sèrie de mobilitzacions durant l'època de les retallades universitàries. En aquest període, us he explicat la sèrie, les taxes universitàries al Principat van pujar al 128%. En el curs anterior, en el que va explicar en les mobilitzacions que us he explicat la sèrie, les taxes universitàries de Catalunya, promogudes o com a mínim anunciades públicament perquè l'Antoni Castellà, que ha sortit últimament com un dels guais d'Unió i tal, no? Superindecatiu i tal, doncs van pujar al 66% en un sol any. En aquest període, durant aquests 5 anys, en què el preu de la universitat pels usuaris i usuaris, pels estudiants, ha pujat tant, han desaparegut el 23% del personal docent de les universitats. Vol dir pràcticament una quarta part. Això vol dir massificació a les aules, però sobretot vol dir desaparició de la gent més precària, que generalment és la gent que innova, que fa les classes, que innova, però no en el sentit de Reus, en el bon sentit de la paraula, innova, que es creu difícil, que tenen exaurint noves vies de discussió, de coneixement, de reflexió, de recerca, etc. Que no van els apunts grocs de fer classes de fa 20 anys, etc.
Aquest segell ha de tenir, és gairebé història a les universitats públiques catalanes. En aquest mateix període, el que hem estat veient és que les protestes que hi ha hagut a les universitats públiques catalanes han comportat la normalització de presència de cossos de seguretat a dins dels campus. El 93, quan amb la Montse vam ocupar el rectorat, i va entrar la policia, el rector va marxar per potes. A data d'avui és habitual que a cada curs la policia entri, catxegi, assigui estudiants, personal docent i treballadors. A l'època del Pla Bolonya, quan governava el tripartit, perquè aquí ningú és innocent, a l'època del Pla Bolonya, quan governava el tripartit, a les facultats de la meva universitat, quan els estudiants de manera exemplar van tirar endavant un programa d'ocupacions, etc., de les facultats, es va normalitzar que guardes de seguretat en període de vaga entressin pels passadissos i decidissin qui podria moure's o no per dins d'un passadís. Sí? En aquest moment ho vam veure com una barbaritat. Avui dia ho veiem com una cosa normal. I aquest és el perill pel que ens està passant ara. La sèrie explica que ens demanen a cadascú de nosaltres entre 11 anys i mig i 14 anys de presó. Ens ho demanen per coses que s'havien fet sempre. Per res més excepcional que el que havíem estat fent aquests últims 20 o 30 anys de mobilitzacions sindicals i estudiantils a les universitats. L'argumentació que donen per identificar a qui ens demanen coses és la nostra militància política. Quan la universitat va denunciar-nos i després el fiscal acusa, ho fa amb l'argument de dir, senyors i senyores, aquesta gent van perdre les eleccions del rectorat. Malgrat tenir el 79% dels vots, es van perdre, perquè el professorat aquest ric del business, doncs el seu vot computa el 51%. Només per això vam perdre, si no hauríem guanyat de carrer. Bé, aquests senyors que van perdre les eleccions, en l'any següent, s'han dedicat a sistemàticament conspirar, reunir-se per enderrocar la institució. I qui són aquests senyors? El sindicat d'estudiants dels Països Catalans, la coordinadora d'assemblees de facultat, individus de la CUP i la CGT. I aquestes organitzacions i aquestes persones han estat conspirant i han organitzat un autèntic entramat on cadascú, jo diré que la sèrie i jo compartim ser part del nucli dirigent, on hi ha un nucli dirigent format per tals persones de Sèrie i l'Armengó, on hi ha un nucli executor format per tals persones i on hi ha un nucli de corretja de transmissió format per tals persones. Aquest entramat, i la paraula entramat a tothom ens ve al cap a altres coses, s'ha dedicat a preparar tot el que ha passat. I què ha passat? Mocions del claustre, jo diria que és legal presentar mocions del claustre. Vagues, jo diria que és legal fer vagues, han fet xerrades, han fet assemblees i han ocupat el rectorat. I com es demostra que la sèrie tenia alguna cosa a veure aquí? En el cas de la sèrie, no sé, en el cas de l'Armengol, va participar en una roda de premsa. Jo m'alego que, òbviament, els sindicats de treballadors i d'estudiants parlem i davant de la guerra o batalla que tenim a la universitat ens organitzem, de vegades combinem coses, de vegades no. De vegades les coses ens surten millor, de vegades ens surten pitjor, però en principi, això que hem estat fent ha sigut la lluita política i social i el debat de que quan tenim la imatge de la universitat com una cosa positiva, doncs és el que configura aquesta imatge, no? Per potser una idea de la idea en la qual estem, en el sumari, que és un totxo així, hi ha unes 500 pàgines que són seguiments. Què vol dir seguiments? El dia tal del tal, el senyor David Fernández, diputat de la CUP a les hores, va venir i va parlar amb la Sèlia, després el que el va acompanyar, no sé si amb la Sèlia o amb qui fos, el va acompanyar amb el seu i va fer un acte. Després se'n va anar no sé qui a fer un cafè. Aquest no sé qui resulta que el dia abans havia parlat amb l'Armand Gol i tal. L'altre dia va venir un... a l'ocupació del rectorat va venir un ocupa, no? Del sindicat del Grup de los Trabajadores a parlar de l'ocupació de finques i en Somonte. Oh, aquí és que tot això està superpreparat. Tal altre dia ha vingut un editor del llibre de paper i ha fet un acte, però això 4 mesos abans havia fet un acte en el seu
I aquest editor del llibre, paper que havia fet un acte quatre mesos abans, el seu, un dia va escriure una cosa a favor de l'ocupació del rectorat que hi estava bé. O tal altre dia, Pepito de los Palotes, clausural estudiant, s'aixeca i parla amb la vocació clausural dels professors, que qui després se'n va a parlar amb tal professor també de la CGT que estava al públic, i això vol dir que darrere la moció que va guanyar el clau, això no ho diu, hi havia un pla criminal. I a partir d'aquí, el fiscal ens diu que la sèrie, 25 persones més i jo, preparem un pla criminal. I és per això que se'ns demana entre 11 anys i mig i 14 anys de presó. I és per això que, si no ho aturem, hi ha un risc de que 27 persones una cosa tan bàsica com una militància política. Política per demanar educació per tothom. I per demanar que no es faci negoci amb la nostra vida, ens en podem anar a la vida. Jo crec que això és tot, no? Casualment, alguna de la gent que participa en el muntatge d'aquesta denúncia i que l'avala, és la mateixa gent, jo és que necessito dir-ho, que després criticarà la judicialització de la política catalana. Òbviament, avui jo he arribat tard, no sé si la Cèlia ha tingut temps d'anar-hi, jo crec que haguéssim anat tots i totes a l'acte que hi ha hagut de suport al company que es nega, no?, en Joan Coma, que es nega o que desobeeix una llei vigent i un tribunal vigent a data d'avui a l'estat espanyol, quan nosaltres fem una desobediència legalment, molt més subtil, doncs, 11 anys de presó fins a Catalunya. Ens hem quedat com a colpits, perquè ara tenim, doncs, la petició fiscal, doncs, és això. Com preveieu que pot ser el judici? Finals de 2017, ara? Sí, perquè hi ha algun recurs d'algun dels advocats de la defensa i perquè també hi ha una discussió de si ens han de jutjar a Sabadell o no acabem el jutjat de Sabadell i anirà a l'audiència de Barcelona, perquè som massa gent. Clar, aquí, en aquest cas, hi ha moltes coses, eh? Perquè us fa una idea, la universitat aquesta que ha perdut un 20% del pressupost públic, que ha fet fora a centenars de treballadors i treballadores i que està, jo diria, atracant les butxaques dels seus estudiants, doncs quan va tirar endavant les acusacions particulars i les denúncies i tot plegat, va estar pagant 400 euros l'hora de feina a Cristòfol Martell, advocat de Jordi Pujol, de Neymar, suposo que és l'esperit del salinista de l'Autònoma, de Messi, però també d'alguns implicats en el cas Noge a la Tramamurte. Cristòfol Martell és probablement l'advocat dels corruptes, el penalista més important de l'estat espanyol i destaca per ser un gran advocat de gent amb molts talents. I segurament aquest advocat va ser qui va idear la denúncia que el fiscal ha comprat, tan ben comprada i que s'ha situat en aquesta situació. Els acompanyats tenen que les documents de la facultat o no hi ha problemes? Molts no, perquè això va ser fa 4 anys. Llavors, hem anat acabant les carreres. Llavors, la majoria ja no. Els profes, el Mongol i el Rupnik, hi segueixen i hi ha algun alumne que segueix fent un màster. Jo, per exemple, l'any que ve em podria plantejar anar-hi a fer el màster, però al principi no puc. Anna, i respecte a lo del sustito, clar, jo crec que de vegades encara tenim un punt una mica naïf de dir, bueno, confio que això cap jutge ho comprarà. I òbviament, si el que hi és la justícia en aquest país posa el sentit comú, la justícia ho dic entre totes les cometes del món, doncs òbviament és que ja no hauríem arribat. Jo no sé quants de vosaltres fa 5 anys, si us haguéssim dit que a l'estat espanyol hi hauria sindicalistes com l'Andrés Morado,
pel fet de ser sindicalistes a la presó, que no sé quantes desenes de persones implicades en piquets d'una vaga general passarien un mes a la presó, un mes i pico, no? Aquí teniu el company de Tortosa, nosaltres tenim l'Andreu Curt, no es deia, o, jo què sé, gent del nou sindicat, etc. Tothom coneixem algú, hem sentit a parlar d'algú que va ser a la presó per la vaga del 29 de març del 2012. No ens ho deixin creus. O la parella aquella de 50 i 40 i tants anys de Granada que els van condemnar a 6 anys a presó per la mateixa vaga general i van entrar a la presó a complir condemna. No ens ho deixin creus. Hauríem pensat que vivíem en un país... No sé, haguéssim dit, això passava als anys 70. Bé, no ens podem confiar. Amb la justícia no podem confiar. Però sabem que no anirem a la presó. I sabem que no hi anirem perquè no? Nosaltres ja en som els 27 i més. Ho diem en dos sentits. El primer sentit és que érem moltes més de 27 persones les que vam participar en l'ocupació del rectorat. Algunes dormint dos dies i d'altres dormint menys. Algunes fent classe i d'altres simplement anant-hi. Però vam estar dormint, vam estar ocupant, vam estar cobrint molta més de 27 persones. Eren moltes més de 27 persones les que defensaven la universitat al servei de l'activació, al servei del poble, al servei de la societat. I som moltes més de 27 persones les que lluitarem en contra d'aquest nou carrer opressiu. No només per defensar la universitat, que sí, segur que ho farem, i defensar l'educació, sinó per defensar una altra cosa, que és el nostre espai de participació política fora de les institucions. Si nosaltres ens pretenem ser un poble viu, i un poble viu vol dir que també fa política al carrer, o als centres de treball, o a les fàbriques, o a les escoles, si volem ser un poble viu, està clar que hem de defensar els nostres mecanismes de crear aquesta realitat que decidim nosaltres, que és fent una vaga, fent una assemblea, fent un acte, creant formes diferents de relació, etc. I això perquè, en última instància, més enllà, ni la Sèrie ni jo volem passar un segon de la nostra vida a la presó. Si podem evitar allà anar a judici, genial. Però tenim molt clar que el més important és la defensa d'aquests espais. Bé, per això, alguns preguntant, bé, l'altre dia va sortir la rectora, que si una mediació, no sé què, etc. Bé, jo crec que la Sèrie diria el mateix, però si n'hi diuen... Tu has fet alguna cosa malament? No. Estàs disposat a pagar una multa pel que has fet? No. No. Perquè no volem assumir la responsabilitat de reconèixer que una lluita lícita, legítima, que va ser una tancada pacífica, no es va agredir a ningú, es demanava negociar, que vam estar fent vagues, fent assemblees, etc. Cada descoberta, militant col·lectivament amb companys i companyes, no estem disposats a reconèixer que això és una actuació que no es pot fer. I com que no estem disposats, el cas aquest s'arreglarà perquè el fiscal desestimi les acusacions o perquè un jutge ens absolgui durant la presó política que farem entre tots i totes. Però guanyarem. I el paper que està jugant aquesta vicerectora militant coneguda d'Iniciativa per Catalunya, tot aquest tema, què et diu avui? Treballar a 30 metres al costat meu, jo... La Sílvia, bueno, la Sílvia és la persona que ens ha anat a denunciar personalment amb noms com noms DNIs i segons ella suposo que dient qui era líder del pla criminal, com demanen, com ens diuen, tal i qual, ella continua negant-ho. Ella està fent tot un procés de victimització per la xarxa dient que pobreta, aquella sempre que ha lluitat per la pública, aquella que està injusta, aquella que tal. Quan estàvem al rectorat va fer una xerrada explicant no sé què dels nens del tercer món, que pobrets, que està molt bé, no? Però tens un problema primer aquí a la universitat, que és que tens 200 i pico persones tancades demanant una reunió. Per tant, primer solucionar aquest problema i després ens preocuparem, no? Es va portar fatal en tot moment, no es va dirigir nosaltres, quan es dirigia nosaltres era per insultar-nos. Quan la resta de treballadors, vull dir, hi havia molts treballadors del rectorat mateix i tota la comunitat universitària que ens estaven donant suport. Es va encarregar d'escampar mentides i de denunciar-nos, de fer que es contractés aquest advocat per anar amb gent en contra en antros. Vull dir,
jo trobo molt, molt incoherent tot el que està fent aquesta senyora. També amb el tema de les mocions que s'estan aprovant als ajuntaments, hi ha molts ajuntaments que s'estan posicionant a favor nostre demanant la nostra absolució. I aquesta senyora personalment s'ha encarregat de trucar a persones d'iniciativa que aquesta moció no es pot aprovar al teu poble. Vull dir, continuar la lluita contra nosaltres cada dia. I, bueno, suposo que és el que estaré posat aquí fins que no s'acabi, no parla. Bueno, ella és una de nosaltres. A nivell legal, concretament, què us imputa? Vull dir, perquè, per exemple, aquí a Reus sí que va passar que en el tema de la festa major van haver uns quants imputats i un dels arguments per la cosa no tirar endavant va ser que el jutge instructor va acabar dient que com que hi havia tanta gent implicada no seria just imputar-ne només a 10, per tant, desestim. Perquè hauria d'imputar-ne 50. I com que no es pugui imputar perquè no es pugui reconèixer i tal, en el nostre cas, sou 27, però és que n'hi havia molts més. Vull dir, no sé fins a quin punt que us imputen i fins a quin punt és. Al principi de la petició de la Fiscalia posa que no poden demostrar que tots haguem comès tots els delictes. Però que, no? Ho posa a les primeres línies. Però que, entre la duda, ens posem tots al mateix servei. Sí. Perquè diu, com que existeix, diu, i això és el més preocupant, diu, com que existeix un plan criminal muntat per les organitzacions CPC, CGT i CAF, i aquesta gent pertany a aquestes organitzacions, per tant, els imputo tots els altres. Però no estan imputant una organització criminal? No. Això s'ha imputat amb una organització criminal? Sí, però no. Hem elaborat un pacte criminal, però no som organització criminal. Però no crec que la imputació és baixa. Ara mateix, en part d'un pla criminal i te'n recordes del cert? Els càrrecs són danys, però com danys prolongats, llavors si danys són, ara no ho sé, però si la pena per danys són 6 mesos, els nostres són 2 anys, perquè és prolongat. Després, amenaces, coaccions, intimidacions... Violació de domicili jurídic i les ordres públics. Sí, coses així. I com que tot és prolongat, tot és més pes. És que cadascuna de les imputacions que teniu són demanen més de 3 anys. No hi ha molt de dir. No hi ha cap que sigui de menys de 2 anys. Totes són de menys de 2 anys. I llavors també dins dels 400.000 euros entren 14.000 euros de destrosses, 40.000 euros de mediació del conflicte, 200.000 de sous dels treballadors, o, bueno, no diu mediació, però diu gestió del conflicte, no? I després hi ha una... I llavors hi ha una altra que és pla de contingència del conflicte, que és el mateix, que són també 50.000 euros, això. I la vigilància de la universitat. Seguretat extra de la universitat, també l'hem de pagar. L'altra incorporació de la ciutadana ho contemplau com una opció? De fet, està obert. Si estem al Facebook, a Twitter, tenim un blogspot, que són 27 i més, i ja estan obertes les autoincorporacions. Es pot fer per allà. I l'altra, acusacions particulars des de cada una de les organitzacions a les persones concretes, en aquest cas, en aquesta dona, com a instigadora d'una voluntat còpia de perseguir, ho s'ha contemplat, o bé, o no? No. Perquè en el nostre cas, diguéssim, des d'una base organitzada com la, diguéssim, pel moviment social, la defensa és evident que la tenia amb la gent, però un atac frontal amb aquesta dona, amb una denúncia concreta de la CGT, del CPC, de la CUP mateix, no seria una... Vull dir que la por potser canviaria de banda, no? Si és que tinguéssim por nosaltres. Por nosaltres no en tenim. Por no tenim, perquè és tan bestiesa a tot que no pot ser veritat. I perquè més, o sigui, quan anem als actes i anem veient arreu, un dia entre setmana hi ha gent que ve a escoltar i que sabem que hi ha molta gent que vindria a escoltar, que no ha pogut venir pel que sigui, i veus tantes cares, és impossible tenir. Perquè som nosaltres, som molta gent. Ara bé,
que va poc canviar de bàndol, doncs jo penso que la mobilització, el seguir defensat, és important. O sigui, és important ajuda antirepressiva, però és important seguir defensant allò que hem defensat sempre, col·lectivament, que les coses del seu espai. Jo penso, i per altra banda, doncs, pot saber si aquesta senyora és un peix gros d'iniciativa i afiliada a Comissions Obreres, o potser serà la iniciativa, eh? Tens aquí delatores, repressores, etc. Dins de delatores, no, perquè tampoc debaten, sinó inventores arribats, dins de les seves filles, no? A veure què. I bueno, hi ha altres maneres que la puc canviar de bàndol que jo no hi aquí. Però que forma part de la nostra definició de mi, de ser calent. Bueno, no voy a entrar a opinar referente a los aspectos legales, nada más que nada es un comentario que lo estoy oyendo y es como, es fuertísimo porque además me retrotrae a mi país de origen, que es Chile, en donde, bueno, durante la dictadura hubo toda una transformación en cuanto a la educación universitaria. Hace tiempo atrás el ministro Bert, creo que en los primeros años de gobierno de PP o cuando recién había asumido, estuvo en Chile y algunas universidades públicas mostraron su rechazo a él porque a lo que fue a estudiar el modelo de financiamiento de las universidades y veo que al final se está llevando a cabo el modelo de financiación, quizás no igual, pero que en el fondo lo que es la privatización de la educación pública, y en este caso de las universidades, va hacia adelante. Y además lo peor, que es la criminalización de quienes luchan dentro de las universidades, ¿no? Es que los oigo y digo, ostras, es como que si a los profesores y estudiantes de mi tierra le estuvieran aplicando la ley antiterrorista, ¿sabes? Tachándolos de criminales, bueno, no lo... pero los han acusado, ¿no?, de haber hecho una conspiración. Y lo que a mí me choca un poco es que la sociedad en sí y todo, no esté atenta a estos síntomas, ¿no? Porque si los dejamos, si dejamos que avancen, nos vamos a encontrar que nuestros hijos... Yo soy empleada doméstica, mi hija tiene 9 años, y así como va la situación, veo que, una, que a los que pertenecemos a movimientos sociales nos tratan de callar, y otra, que yo no sé si mi hija va a poder ir a la universidad, realmente, porque si está como en Chile, pues mira, creo que no, porque aparte te tienes que endeudar, las becas son muy escasas y los créditos al final nunca acabas de terminar de pagar. Y nada, que lo único que quiero decir es que hay mucha fuerza y ojalá que toda la gente de la sociedad común y corriente se uniera, ¿no?, en defender lo que es la educación pública y el derecho a manifestarse, porque si no vamos a estar perdidos y nada. Eso, la oposición. Muy bien. Muy bien. Bueno, penso que la Marlena també en marxa molt bé. La protecció pública, i evidentment estarem a posar la resultada que tinc d'algui per a molt davant de la llamada. No, no és la pregunta, només és a dir que el dissabte, a les 5 de la tarda del Mercadal, hi ha una concentració per la xarxa i per escriure del Rajoy. Això ho convoca el poble. I així interessat en mi, ja ho sap. Una cosa, quan allò de la campanya, tot això entenc que és un... potser no seria d'aquí, és un tema de llarga durada, entenc. Com plantejo gestionar tot això, perquè òbviament el que hauria de ser molt indeterminat saber com era el judici o què pot passar, també podrà viure una mica tot el tema de suport, doncs què plantejo en aquest tema? Estem estudiant. Una més fàcil. No, estem fent xerrades i així, estan aprovant les mocions de suport o no aprovant, també passa. Tenim intenció d'anar fent cosetes a mesura que anem engegant. Se suposa que el judici serà d'aquí un any, per tant, durant tot aquest any intentant anar fent tot el que es pugui. Ja sigui tema diners, tema autoinculpacions, doncs anirem a fer-ho, òbviament,
S'han fet algunes petites mobilitzacions, però segurament tampoc es volen, pensant precisament que el procés serà llarg, tampoc es volen cremar cartutxos amb una gran mobilització a curt termini. I bé, ara estem com a la fase explicant, no? Explicar de dir, això va en sèrio? Això està succeint? Per molt que sembli mentida, hi ha 27 persones que hem rebut una sèrie de coses a casa i que algun dia haurem d'anar amb el nostre advocat i advocada a una vista oral on veurem què passa, i això no pot continuar així, no? I sobretot explicar els motius. I explicar els motius vol dir també explicar el negoci que s'està fent amb la vida de les persones, amb una cosa tan bàsica com aquesta. I que la mateixa gent que fa això, per exemple, ara que es parla de les pensions, serà la gent que d'aquí 6 mesos estarà argumentant amb números i xifres que hem de fer plans de pensions privades perquè hi ha el dèficit del sistema públic de pensions. I seran exactament els mateixos professors d'universitat participant en tertúlies, finançats per entitats bancàries i que estan participant en negocis i que han avalat la denúncia de 27 persones. Collit rector formava part i va continuar formant part durant tot el seu període de rector d'un consorci privat que es deia MOBE, que és una sigla en anglès, que es dedicava a oferir personal acadèmic a institucions. Va? Quan tu mires això, dius, què vol dir? Personal acadèmic vol dir gent que fa classe. No? Quan mirem això, vam començar a veure que en el seu departament i a la seva facultat hi havia professors que feien assignatures de primera, segona i de tercera carrera, troncals, assignatures bàsiques, que estaven contractats per aquest consorci, que depenien contractualment d'aquest consorci privat i que no participava, no figurava el seu nom a la relació de llocs de treball de l'autònoma, personal de l'autònoma, i que no hi havia cap concurs públic ni no públic que justifiqués per què aquesta persona estava treballant allà. Clar, què és el que passa? L'autònoma li pagava diners en aquest consorci i aquest consorci, no sabem en quines condicions laborals, posava gent a cobrir feina. Això és l'impressament laboral que donava a l'administració pública. I el rector era membre del Consell de Dalt d'aquest consorci. Ferran Sancho, el comunista, segurament sortirà parlant també de l'economia. Quan vam fer públic això va dir que ens anunciaria per calumnes, no, per calumnes no preocupes. Si no hi ha cap més intervenció, doncs moltes gràcies a tothom i esperem que aquests espais també serveixin de plataforma per poder, quan haguem d'actuar més com tendència, doncs ens unim i ens organitzem per fer sentir la nostra veu. Continuarem informant de tot el que es vagi generant a partir de ser les idees. Ara farem arribar, bueno, si busqueu vosaltres per Facebook, si sou 27 diners, trobareu tota la informació i totes aquestes cases per a les compartes, manifestes. Moltes gràcies.